Bona tarda a tothom. Seguim el curs sobre els pecats capitals aquí a l'Institut d'Humanitats del CCCB. Com en les sessions anteriors, ens hem hagut de reinventar i readaptar el cicle en aquesta modalitat presencial. No ens podem veure físicament, però sabem que hi sou, que ens escolteu, que hi participeu. Teniu l'oportunitat de formular els vostres comentaris, preguntes, objeccions a través del xat. De manera que, en aquestes circumstàncies que no són les idònies però són les possibles, doncs podem fer aquesta sessió d'avui. Una sessió d'avui en què parlarem d'un altre dels pecats capitals, de l'enveja. De l'enveja, i ho farem de la mà de Marina Porres, graduada en Història de l'Art i Filologia Catalana, màster en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada. Marina Porres és investigadora en formació del grup de recerca Literatura Comparada en l'Espai Intel·lectual Europeu de la Universitat de Barcelona i treballa en una tesi sobre els assaigs de Gabriel Ferrater. Ha fet de professora al màster Barcelona Europa Literatura i Història Comparada dels Intel·lectuals i fa conferències sobre literatura en diverses institucions. És crítica literària, ha col·laborat com a periodista cultural en diversos mitjans de comunicació, a l'Ara, al Nacional, a RAC1, Catalunya Ràdio, Serrador, Revista Catalunya, El Temps, i treballa en una llibreria. Jo li agraeixo molt que hagi acceptat de participar en aquesta aventura sobre els pecats capitals, primer amb la redacció del llibre L'enveja i ara participant en aquest cicle. I, sense més preàmbuls, li dono la paraula. Endavant. Bé, moltes gràcies. Gràcies, Ignasi, per la presentació i per l'oportunitat de començar aquesta aventura que ha estat molt i molt divertida i ho continua sent. Bé, estic molt contenta de poder ser aquí. Preferiria també veure'ns les cares, però confio que hi ha gent a l'altra banda de la pantalla, com sempre aquests últims mesos. Jo avui vinc a presentar d'alguna manera, a fer una conferència sobre l'enveja a partir d'aquest llibre de la sèrie dels pecats capitals, i d'alguna manera he plantejat aquesta xerrada entrant i sortint d'aquest llibre, perquè és d'alguna manera el tema que ens ocupa, però no del tot. Aleshores, miraré d'explicar quina ha estat la meva aproximació a l'enveja a l'hora d'escriure aquest llibre, i he pensat que volia començar aquesta conferència pel final, i el final implica una cita sobre Mirall Trencat, una cita de la novel·la de Mirall Trencat de Mercè Rodoreda, que jo volia incloure com a cita que obria aquest assaig, però al final no va poder ser, i em fa, diguéssim, il·lusió explicar-ho així, perquè Mirall Trencat, si heu llegit el llibre, sabreu que és una novel·la central i importantíssima per a aquest assaig. I aquesta cita diu, és d'un personatge que diu: no es queixava mai de la seva vida perquè segons a quines hores, a tres passos del cavallet, és un personatge que és pintor, sentia un escalfor al cor i una mena de bogeria que res del món hauria pogut donar-li fora de la seva feina. Pensava que no s'hauria volgut canviar amb ningú. Jo vaig trobar aquesta cita a Mirall Trencat i em va semblar que descrivia perfectament l'absència d'enveja, aquesta part de la frase que diu: pensava que no s'hauria volgut canviar amb ningú. Per tant, quan ets una persona que no és envejosa, penses això, que no et vols canviar amb ningú, i per tant també l'enveja és notar que vols ser un altre. És a dir, l'enveja és notar que no t'agrades. I vaig pensar com podia explicar aquesta idea de que l'enveja és, que algú és envejós o que algú té enveja quan no s'agrada a ell mateix. I vaig pensar que això s'explicava molt bé amb un objecte que és el mirall. I que això s'explicava molt bé amb la gent que es mira al mirall. Jo últimament, crec que des que vaig escriure aquest assaig encara més, però últimament sempre em trobo per tot arreu que la literatura del segle XX està plena de miralls. És a dir, gairebé totes les novel·les que llegeixo, el mirall és un objecte i un símbol importantíssim. I és una imatge recurrent i és un objecte recurrent perquè el mirall va perfecte per explicar
la incomoditat, per explicar el malestar i per explicar la distància entre la realitat i les aparences. I jo el que he vist és que bona part de la literatura, i sobretot escrita per dones del segle XX, és una literatura precisament d'aparences, de gent que es mira al mirall, de dones, de fet, que es miren al mirall, i hi ha una distància molt gran entre com elles es perceben amb elles mateixes i la imatge que els hi retorna al mirall. Això ho he vist en Virginia Woolf, ho he vist en Catherine Mansfield, que és una autora que té una imatge molt bonica, que dels seus personatges diu que les senyores de les qui parla viuen tan allunyades d'elles mateixes que quan es miren al mirall no es veuen reflectides amb elles mateixes, sinó que veuen la persona del mirall. Clar, a mi em sembla una imatge brutal per explicar precisament això, la distància entre la realitat i l'aparença. Ho veig també en Carson McCullers, ho he vist en Edith Barthon, per exemple, i ho he vist, i molt, en Mercè Rodoreda. Aleshores, aquesta llista d'autores seria llarguíssima i la podríem ampliar amb autors, però em serveix per dir-vos que aquesta idea del mirall em va donar, d'alguna manera, l'eix central d'aquest llibre. Perquè, precisament això, no? L'enveja neix quan et mires al mirall i no t'agrada el que hi veus. Per tant, m'agradaria començar aquesta conferència fent un repàs per uns quants miralls que justifiquen aquesta tesi que acabo d'explicar i que surten al llibre. Un dels primers miralls que surt al llibre i que explica molt bé l'enveja és un mirall que és d'un conte de fades. És el mirall de la madrastra de la Blancaneus, aquella bruixa dolenta que en principi és una madrastra bonica que es mira al mirall i li pregunta si és la més bonica del regne. I aquest mirall li contesta que no és ella, sinó que la més bonica és la Blancaneus. Per tant, no és casualitat que la revenja d'aquesta senyora comenci quan li pregunta al mirall, quan pregunta al mirall buscant afirmació i aquest mirall li nega. Per tant, la madrastra és una senyora que no està contenta amb la imatge que el mirall li retorna. Tampoc ho està Malèfica, que és un altre personatge, la dolenta, diguéssim, del conte de la Bella Dorment, de qui parlarem més endavant, no està contenta amb la seva imatge. Tampoc està contenta amb la seva imatge la madrastra de la Ventafocs, que li sap greu que la Ventafocs sigui tan bonica i tan llesta i tan tot, i ella i les seves filles siguin un desastre. Per tant, veiem com en els contes de fades, en aquest univers meravellós, els miralls hi juguen un paper important. I també al llibre, a l'assaig sobre l'enveja, hi ha un altre mirall, que és un mirall que surt en un poema de Gabriel Ferrater, que precisament es titula Els miralls. És un poema que descriu una dona passejant per un mercat, i aquest mercat és una metàfora de la vida. Aleshores, la dona no va pel mercat explicant què ha triat, ara ho llegirem, com fan les altres dones, ni tampoc va tocant la fruita per veure si és madura o preguntant si els ous són frescos, perquè ella està convençuda de les tries que ha fet. Fins que es fa una pregunta, i podem llegir-ho en aquest poema, que diu: i si una dona és massa fina com per triar i anar triant, passar de parada en parada amb un vigor de marmanyera, toquejar les peres i veure engany en la frescor dels ous, començar el dia amb una tria, córrer tot el mercat a publicar la seva passió vestal, a fer el pregó del tribut del bon ordre i qualitats que ella vol exactar de cada dia. Això és una senyora, diu, llavors, millor la que no fa això, sinó que millor la que és lleial i oculta. Fa temps que va triar i té confiança. Les agències llises i discretes per ara no han fallat. La seva porta va obrint-se i tot acut puntualment. I què,
si té hores de dubte. Potser va pagant molt pel que val menys, potser les altres troben pel carrer coses que saben estimar i no en parlen quan són amb ella dins les seves cambres. Que no la voltin ombres tèrboles, que en tots nosaltres, miralls on es mira quan sospesa la prova de l'encert amb què s'ha triat ella els seus per sempre, retrobi, sempre nítida, una imatge. Mostrem-li, nostra i assumida, la seva tria, l'alt honor dels seus. Aleshores, aquí Gabriel Ferrater està parlant d'una senyora que fa temps que va triar i que té confiança, però cada vegada dubta de les seves tries callades. I aleshores el que ens explica aquest poema és que la responsabilitat dels homes en aquest moment de dubte d'ella és fer de mirall, oferir un reflex que li torni una imatge nítida i segura d'allò que ella ha escollit. Per això la funció de l'home en aquest poema és entendre, i d'alguna manera d'això parla el llibre i l'enveja, entendre quina imatge vol veure la dona quan es mira en ells, en aquests miralls. Per tant, el que busca la dona del poema de Ferrater és un entorn que la protegeixi, un lloc on hi trobi, com diu aquí el poema, l'alt honor dels seus. Per tant, no vol que l'obliguin a fingir, no vol la mentida. Per tant, aquesta dona vol un mirall que li retorni una imatge que li agradi. Però, en canvi, l'envejós és tot el contrari d'aquesta senyora, perquè l'envejós està sempre envoltat d'ombres tèrboles, de dubtes i de sospites. És una persona que està tan acostumada a camuflar-se davant dels altres que s'acaba disfressant davant de si mateix. I ara ho veurem. Per tant, tenim aquest mirall dels contes de fades, aquest mirall de Ferrater, i tenim al centre, d'alguna manera, d'aquest assaig sobre l'enveja, el mirall de Rodoreda. La novel·la de Rodoreda, Mirall trencat, no es diu així per casualitat. De fet, la literatura de Rodoreda està plena, pleníssima, de senyores que ho fan tot per agradar, que ho fan tot per agradar i per agradar-se. I són dones que es volen mirar al mirall i estar satisfetes amb el seu reflex. Evidentment, amb aquest títol, Mirall trencat, ja veiem que tot això no acabarà d'anar gaire bé. Però, en tot cas, el que és clar, el que vull dir amb tots aquests reflexos, és que l'enveja neix quan et mires al mirall i quan no t'agrada el que hi veus. Per tant, tot en aquest pecat comença als ulls. I va ser precisament la mirada, els ulls, d'un dels personatges d'aquest mirall trencat de Rodoreda el que em va donar la clau, d'alguna manera, per començar aquest assaig. Perquè què vol dir enveja? L'enveja ve de la paraula llatina invidia, que és un derivat del verb invidere, que vol dir mirar malament. Per tant, l'enveja és una mala mirada, una mirada que és rancorosa, una mirada que és bruta d'alguna manera i que és plena de verí. De fet, el filòsof Francis Bacon l'anomena l'ull malvat i la descriu com un ull enverinat que llança verí sense adonar-se que aquest verí que llança, evidentment, també cau sobre qui l'escup. Per tant, no és només que l'envejós no es vegi bé amb ell mateix, és que no hi veu bé directament. Per tant, la mirada de l'envejós, hi ha alguna cosa en la mirada de l'envejós que no funciona. I dintre de la novel·la de Rodoreda, Mirall trencat, hi ha un personatge que és Sofia Valldaura, que és una nena, és la filla d'alguna manera de la protagonista de la novel·la, que li diuen, i tu, què mires amb aquests ullets de japonesa? Això és una pregunta que li fa un dels personatges de Mirall trencat a Sofia Valldaura quan aquesta encara és una nena. I aquests ulls de la Sofia, quan jo ho vaig llegir, vaig pensar que aquests ulls mig tancats ens volen dir que la seva mirada d'alguna manera
sempre estarà malament, és a dir, sempre serà obliqua, sempre serà torta, sempre serà feridora, per tant, serà la mirada de l'enveja. Després parlarem d'aquest personatge envejós que marca d'una manera tan forta tot el llibre, però el que volia explicar primer és que a partir d'aquest personatge, que és una envejosa en un món decadent, que presenta Rodoreda en aquest brutal mirall trencat, vaig poder anar construint un discurs sobre l'enveja que per mi, ja us ho avanço, és el pitjor pecat de tots, si ho he anat repetint des que va sortir el llibre. És el pitjor pecat de tots perquè l'enveja no s'acaba mai. És a dir, l'enveja t'empeny a desitjar sense aconseguir. I per tant, és un pecat que és buit, o sigui, és com buit de dintre, no s'acaba mai, també és el pecat més secret, per tant, després parlarem de secrets, però per tant, és el pecat més temible, perquè està amagat, perquè no el veiem, perquè no hi ha cap senyal que et delati quan l'enveja t'ha temptat. Tots els altres pecats, d'alguna manera, són més o menys fàcils d'identificar, però l'enveja és secreta, l'enveja no es veu, per tant, és molt terrible. I sovint, amb tots els exemples que van sortint, el que es veu és que és un pecat molt fondo, és a dir, un pecat molt difícil d'explicar als altres, però també molt difícil d'explicar-se a un mateix. Per tant, el que voldria fer és anar desgranant les característiques d'aquest pecat. I he dividit d'aquesta explicació, a dintre de cada divisió hi caben moltes coses, però a grans trets he dividit aquesta explicació entre l'enveja de portes endins i l'enveja de portes enfora, per marcar una distinció entre dos tipus d'enveja on després n'hi caben moltes de petites en cada bloc. Però si pensem primer, jo crec que hi ha una distinció molt clara entre el que és l'enveja com a pecat privat i l'enveja com a pecat públic, i ara miraré d'explicar-ho. De fet, abans d'entrar en aquesta enveja íntima, en aquesta enveja de portes endins, m'agradaria fer una distinció, que també surt a l'assaig, que és que de pecats n'hi ha de dos tipus. N'hi ha de cor calent i de sang freda, com a divisió general. Per tant, la luxúria, la ira i la gola són pecats corporals, són pecats d'acció, són passions físiques. Però, en canvi, l'avarícia, la supèrbia, la mandra i l'enveja són pecats que venen directament del cervell. Per tant, d'alguna manera més interns, més amagats. I com que són pecats que són més pensats i més calculats, d'alguna manera podem dir que admeten menys disculpes, perquè uns, els que són tan físics, tan d'acció, és com que els entenem millor, però un pecat que és molt recargolat es fa molt més difícil de perdonar. I l'enveja és molt i molt i molt recargolada i molt cerebral i molt pensada. Per tant, com funciona l'enveja, aquesta enveja primera que volia destacar de portes endins? Jo l'assaig ho explico a partir d'alguns llibres que m'agradaria convocar ara per posar-nos en universos literaris on aquesta enveja hi és molt present. Mirall trencat em serveix per explicar l'enveja dins de la família. L'enveja és sobretot una qüestió de distància, això ho anirem veient també. Per tant, com més a prop som d'allò que envegem, més forta es torna la pulsió envejosa. Per tant, la família, que és una cosa tan propera, una cosa tan determinant, és un lloc on l'enveja pot créixer amb molta força i amb molta crueltat, perquè no hi ha distància. I us explicava que en aquest mirall trencat a mi m'havia servit Sofia Valldaura com a nena envejosa, per una mica centrar aquest assaig. Però clar, Sofia Valldaura no és així, no és envejosa perquè sí. Sofia Valldaura és la filla d'una dona que es diu Teresa Valldaura, el cognom del seu marit, que és una dona que és enlluernadora i que és una bellesa espaterrant. És una senyora que agrada a tots els homes, sedueix a tots els homes que té al voltant i
a més, té com una innocència i una bondat interna que la fan molt atractiva i que redimeixen aquest fatalisme. Rodoreda és molt fina amb això, tots els seus personatges, diguéssim, importants, tenen un fons de bondat que d'alguna manera el redimeix de moltes coses. Hi ha una força en la innocència i en la fe, d'alguna manera, de Rodoreda en la idea de bé, que jo crec que redimeix els seus personatges. I, per tant, Teresa Valldaura és una senyora espaterrant, és un personatge fantàstic, i té una filla, que és Sofia, Sofia Valldaura. Aquesta nena, clar, creix a l'ombra d'una mare espaterrant. Creix a l'ombra d'una mare que no podrà superar i que, a més, no li ha fet mai gaire cas. Per tant, Sofia ha trobat a faltar molt un instint maternal fort que d'alguna manera la vertebrés i que la fes sentir acollida i estimada a la família. Si Sofia creix envejosa és d'alguna manera perquè s'ha sentit rebutjada en el lloc on necessitava sentir-se més acollida. L'enveja també és una forma d'inseguretat, això ens ho anirem trobant, i per tant Sofia la inseguretat la viu des de casa seva. Hi ha una cita de... Bueno, hi ha una cita. El llibre treu al cap en alguns moments Proust, Marcel Proust, l'escriptor francès, perquè Proust ens va molt bé per explicar tot el contrari d'aquesta mare, d'alguna manera distant, que ha estat Teresa Valldaura. La mare de Proust és famosíssima perquè la recerca del temps perdut comença precisament amb el narrador, que està estirat al llit esperant que la seva mare li vingui a fer un petó de bona nit. La mare del narrador de la recerca i la mare també de Marcel Proust són senyores molt amoroses, són senyores molt protectores que es volquen totalment sobre els seus fills i per tant aquests nens, tant Marcel narrador com Marcel autor, creixen d'alguna manera molt acollits per la seva mare i totes les persones que estimaran després, totes les dones que el narrador de la recherche estimarà després, passen pel filtre de la comparació d'aquest amor infinit i incondicional que els hi va donar la seva mare. Això és important perquè és determinant pel caràcter d'aquests personatges i, per tant, és determinant pel caràcter de Sofia Valldaura el fet d'haver crescut en una família, amb una mare que no la protegia tot el que l'havia de protegir. Per tant, el primer símbol d'aquesta enveja de portes endins és la família. El segon, jo diria que són els ambients petits, tancats i opressius, i aquí em va molt bé convocar William Faulkner, un escriptor el millor escriptor del sud dels Estats Units, que sempre situa les seves, o gairebé sempre situa les seves novel·les en pobles del sud dels Estats Units decadents, petits, tancats, asfixiants. El pes del lloc on viuen els personatges de Faulkner és brutal, no? I hi ha un llibre, que és la primera part d'una trilogia dels Snopes, que es diu El llogaret, que ens situa en un poblet, en un llogaret, ho diu el títol, molt petit i molt, molt tancat, on hi ha una senyora que ha comès adulteri amb una noia, no una senyora, una noia que és com una mena de força de la natura, un personatge interessantíssim, Eula Snopes, que ha comès adulteri amb l'alcalde del poble. Aleshores, això, evidentment, s'ha de tenir conservat com un secret, però és mentida, tothom ho sap. I ho mantenen en secret per no fer un gran escàndol. I aleshores, les senyores de Jefferson moren d'enveja, literalment. En aquest lloc tan petit i tan asfixiant, que passi això davant dels ulls d'unes senyores, la vida de les quals és avorridíssima, els fa morir d'enveja. I diu, i ho veiem en aquesta cita, diu Faulkner, a les dones no els preocupa la moralitat, diu un dels personatges, ni tan sols els preocupa la immoralitat.
A les senyores del poble no els importa el que ella faci o deixi de fer. El que mai no li podran perdonar és com es fa mirar. Més ben dit, la manera com se la miren els senyors. És a dir, l'enveja que aquestes senyores del poble tenen per Eules Knowles es deixa veure molt clarament amb aquesta mirada, que el que no suporten és la mirada que provoca aquest personatge sobre els altres homes. Per tant, el que acaba passant amb aquesta enveja d'aquestes senyores, que és portada molt a l'extrem, perquè tot en Faulkner és molt extrem, és que aquestes dones miren de fer pagar a l'Eula la seva simple existència, el fet de que ella sigui i els altres la mirin. I, per tant, preparen contínuament revenges camuflades i van escampant mentides. I aquestes senyores que fan aquestes coses terribles i amagades en recorden a l'alegoria de l'enveja que va dibuixar Ripa a la seva iconografia quan va dibuixar una vella pàl·lida i dèbil que en lloc de cabells té serps al cap, serps que escampen verí, i és una dona que s'està morint perquè s'està menjant el seu propi cor. Per tant, l'enveja de portes endins ens ensenya, en primer lloc, l'efecte sobre la família, en segon lloc, l'efecte sobre els llocs tancats i asfixiants. Aquest poble de Jefferson a Yoknapatawa ens ho ensenya molt bé, què provoca aquesta enveja de portes endins. I un altre exemple que a mi m'agrada convocar sempre per la seva part més amable són les novel·les de Jane Austen, de l'escriptora anglesa. Ella fa novel·les sobre famílies i sobre senyores a pobles més o menys petits d'Anglaterra, però en tot cas gairebé sempre allunyats de la gran ciutat, que és Londres. A mi m'agrada molt d'aquestes novel·les, m'agrada molt Emma, perquè Emma és una novel·la molt bona sobre l'enveja adolescent. És a dir, és una enveja. Emma és una noia que es dedica, que és molt guapa, molt llesta, molt jove, tot, i que es dedica a embolicar gent. Llavors es dedica a fer casaments pels altres mentre diu que ella no es vol casar. És una noia que és envejada, però és envejada d'una manera amable, per tant, en realitat els altres personatges no li tenen enveja del tot, perquè en les novel·les de Jane Austen no hi caben els sentiments, o sigui, no hi caben els pecats, no hi caben de manera explícita, són només apunts, però Jane Austen ens serveix molt bé per explicar aquesta tendència a l'enveja, però més aviat d'una manera infantil i inofensiva. I ens serveix per fer un aclariment, que és la diferència entre l'enveja a la infantesa i l'enveja quan creixem i, per tant, som adolescents o adults, de fet, les dues coses. L'enveja en els nens és important perquè és una pulsió que és molt material. És molt cruel i molt impulsiva, però és molt clara. És a dir, l'enveja en els nens petits és claríssima perquè són nens que el que volen és el que té un altre. I això els porta més aviat cap a la ira que cap a l'enveja, quan a un nen li agafen rampells i rabietes perquè vol alguna cosa que té un altre nen, no parlaríem tant d'enveja profunda, sinó que és com una mena de cosa que gairebé es barreja amb els rampells d'ira. I el que vull dir amb això és que l'enveja necessita un cervell una mica més retorçat per funcionar en tota la seva esplendor. És a dir, que l'enveja és un pecat com a mínim adolescent i plenament adult. Per tant, aquesta distinció jo crec que és bastant important perquè determina la condició d'aquest pecat. És a dir, que les coses inofensives, d'alguna manera infantils, els rampells no són enveja, és una altra cosa. I parlant d'aquestes distincions, m'agradaria de fer-ne unes quantes d'aquestes distincions teòriques sobre l'enveja que jo em vaig trobar que havia de diferenciar d'alguna manera mentre escrivia aquest assaig. En primer lloc, una diferència importantíssima
i que a més anant pel món amb aquest llibre, amb diferents actes i així, és una pregunta que sempre surt, que és la diferència entre l'enveja i la gelosia. Perquè és un sentiment que d'alguna manera es tendeix a confondre, són sentiments que d'alguna manera es toquen molt de prop, però la gelosia ni és el mateix que l'enveja ni és, de fet, un pecat. Perquè si l'enveja ens porta, diguéssim, cap a una apatia, després ho veurem, l'enveja ens porta cap a una apatia que ens tiba d'alguna manera cap al no-res, la gelosia el que fa és que condueix a l'angoixa més obsessiva. I d'alguna manera la gelosia és el revers de la ira, de la mateixa manera que l'enveja és el revers de la supèrbia. És a dir, totes dues t'acaben consumint, d'alguna manera. Però, i això ho cita la Rochefoucauld, diu que la gelosia és justa i raonable perquè només tendeix a conservar alguna cosa que ens pertany o que creiem que ens pertany. Mentre que l'enveja és simplement una ràbia a qui li resulta insuportable el bé dels altres. D'alguna manera, l'enveja neix del desig de tenir allò que no posseïm i la gelosia neix de la por de perdre allò que ja es té. Jo crec que així queda com molt, molt ben explicat, perquè la gelosia és això, és la por de perdre allò que ja es té o que alguna vegada s'ha tingut. De fet, hi penso moltíssim des que va sortir el llibre i m'ha servit moltíssim llegir Proust, que és com el mestre, diguéssim, de la descripció de la gelosia. Ningú ha explicat la gelosia tan bé com ho ha fet Marcel Proust, que de fet diu que la gelosia el que fa és que és el millor i alhora el pitjor combustible per la imaginació, que és una imatge magnífica. Ell diu, de fet, Marcel, en els moments de gelosia, el narrador de la recherche, ens diu que l'amor és una tortura recíproca. Per tant, la idea de que la gelosia encén, o sigui, per explicar-ho d'una altra manera, mai no imaginem tan atroç, tan ràpid i tan tot com quan estem gelosos. I això Proust ho explica molt bé. Quan tenim gelos, el cervell es posa a maquinar i a imaginar a una velocitat sideral i, de fet, sempre tot el que ens imaginem, o normalment, acaba sent pitjor que el que passa a la realitat. Però, en tot cas, és un sentiment que es toca amb l'enveja, però que no és enveja. D'alguna manera, quines coses sí que són enveja i són modificacions o evolucions de l'enveja? Em voldria citar tres que surten també a l'assaig. Una és l'enveja nihilista, l'altra és el Schadenfreude, que mai sé si ho pronuncio bé, que és aquesta alegria pel mal aliè, i la tercera és el ressentiment. Són tres formes d'enveja que cal destacar com a enveja en si mateixa, però que tenen algunes particularitats. El primer, aquesta enveja nihilista. Quan l'enveja es torna més lletja, diguéssim, és quan és més pura, quan la mateixa existència de l'altre ens fa mal. La meva intenció és explicar aquestes tres formes d'enveja a partir d'un mateix exemple, que és aquesta bruixa de qui us he parlat al principi, que és malèfica, aquesta la dolenta de la vella dorment. Per posar-nos en context, malèfica és la bruixa malvada de la vella dorment. La història és que quan els reis del regne tenen una nena, fan un bateig i conviden a tot el regne, fades i altres éssers inclosos, però no conviden a Malèfica, que és aquesta fada terrible del mal i tot això. Aleshores, arriba aquest bateig i Malèfica fa una entrada triomfal dient i s'acosta en el bebè, en el bressol, i li fa un malefici dient que quan tingui 16 anys es trobarà
el fus d'una agulla, d'una màquina de cosir o no sé què era, i es morirà, i aquest és el malefici. Aleshores, l'enveja nihilista, tornant a les tres concepcions, l'enveja nihilista, que és aquesta enveja que es torna molt fosca i molt lletja quan és més pura, que vol dir que al final, quan portem l'enveja fins al final de tot, el que passa és que la simple existència de l'altre ens fa mal. Això ho veiem precisament quan Malèfica va en aquest bateig a fer el malefici en aquesta nena, perquè Malèfica fa aquest malefici només intuint que la princesa pot tenir una vida alegre en el futur i la condemna abans que aquesta felicitat es pugui arribar a confirmar. Per tant, si portem l'enveja fins als seus límits més fondos, ens trobem amb un pecat que és purament destructiu, que és abocat al nihilisme. De fet, Nietzsche ho explica amb una frase dient que quan no aconseguim una cosa, preferim que el món sencer s'enfonsi. I és exactament el que li passa a Malèfica, que està, com que està condemnada a ser aïllada del regne, vol arrossegar tot l'univers amb ella cap a un lloc on tothom sigui tan desgraciat com ella, per tant, copiant aquest gest que descriu Nietzsche. Per tant, aquesta enveja nihilista primer, després el Schadenfreude, això és un moment en què l'enveja es retorça en la seva pròpia maldat, i d'aquí neix aquest sentiment que vol dir que ens alegrem pel mal dels altres. De fet, Kierkegaard diu que aquest sentiment és la cosina lletja de l'enveja, perquè no només és que vol el que no té, sinó que gaudeix veient la caiguda de l'altre. I de fet ho veiem en Malèfica quan acaba de llançar el malefici sobre aquesta princesa, fa una riallada macabra i desapareix dintre d'un foc verd. Ho estic descrivint tot, no com el conte de Charles Perrault, sinó perquè tinc al cap la pel·lícula de Disney. I llavors desapareix dintre d'un foc verd i riu davant d'uns pares que acaben de veure la seva filla condemnada a mort. Per tant, és l'exemple perfecte de l'alegria pel mal aliè. I en tercer lloc hi ha aquest ressentiment, que també és com una modalitat de l'enveja, que hem vist que pot anar cap al buit amb l'enveja nihilista, que pot retorçar-se amb aquesta alegria pel mal aliè, però també pot sostenir-se en el temps. I què passa quan l'enveja se sosté en el temps? Doncs que es torna ressentiment, que bàsicament és aquesta suma d'enveja més pas del temps més impotència. Per tant, i els teòrics diuen, aquí he vist que hi ha consens en la matèria, que sent un envejós et pots curar, però quan ets un cop ets un ressentit és com que ho ets per sempre més. I el ressentiment el que fa és que fa créixer la violència dins nostre, acumula verí. I aquí ho veiem, per exemple, quan Malèfica fa un conjur que dura 16 anys, fins que la princesa es faci gran i es punxi el dit. Per tant, l'allargament d'aquest malefici és precisament la reacció a la seva violència continguda. Per tant, allargar i posposar l'agonia és una manera de veure compensat el seu propi dolor. Per tant, hem vist aquestes tres formes d'enveja que jo crec que eren importants de destacar, i abans de passar cap a l'enveja, no de portes endins, diguéssim, sinó l'enveja de portes enfora, l'enveja pública, sí que voldria destacar una cosa que no hem dit fins ara, que és una cosa que l'enveja necessita sempre, que és que hi hagi un altre, és a dir, que hi hagi algú altre. Tots aquests tipus d'enveja tenen una cosa en comú, que és que necessiten l'altre per existir. Per tant, l'enveja, i ho veurem, ho hem vist i ho veurem en tots els exemples, és un pecat que és relacional i és relatiu. Per tant, si estem tacats d'alguna manera per l'enveja, allò que tenim o allò que som es mesura
sempre a partir del valor de l'altre. I sempre ens semblarà, com diu la dita, que la gespa és més verda a l'altra banda de la tanca. De fet, aquesta cosa comparativa i relacional la veiem en la pregunta que condiciona l'enveja, que és per què ell o ella i jo no. És a dir, els envejosos tota l'estona s'estan preguntant això. Per què aquest sí i jo no? Per què aquest sí i jo no? Per tant, i és un pensament enverinat, en realitat, perquè si ens ho mirem fredament, doncs sempre tindrem motius per fer-nos aquesta pregunta. I si ets envejós, aquesta pregunta simplement t'absorbeix. Per tant, fins aquí aquesta enveja de portes endins, i ara m'agradaria parlar-vos d'aquesta, de l'enveja de portes enfora, l'enveja com un pecat públic, perquè jo diria que és un dels aspectes més interessants d'aquest pecat, la seva part més social, perquè l'enveja funciona molt bé en societat i especialment en societats molt recargolades. És a dir, si penseu en les amistats perilloses, per exemple, de la Clos, aquesta cosa rococó, és una novel·la meravellosa sobre enveges i punyalades i sobre la gelosia. De fet, des que vaig fer aquest llibre no paro de veure coses sobre les gelosies i ja tinc l'editor aquí, si mai vols fer un llibre sobre la gelosia, Ignasi, perquè és com que les dues coses van tan lligades que surten contínuament. I a les amistats perilloses és un exemple perfecte. Una societat que és totalment excessiva, que està passadíssima de voltes i que es concep com un teatre. Val? Aquestes societats, sobretot això, a la França, rococó, es veu molt bé, però en trobaríem moltes d'altres. I aquestes societats són un teatre on tothom representa un paper. I aquest és un lloc perfecte pels envejosos, perquè, de fet, com diu la Rochefoucauld, els envejosos s'amaguen sempre darrere una màscara que han construït per poder estar protegits del món. I això és perquè hi ha una cosa molt important que abans ho hem dit amb això de l'enveja secreta, que és que l'enveja neix d'una part tan fosca i secreta de nosaltres mateixos que no ens atrevim ni a mirar-la. L'enveja, quan és fonda, quan és en sèrio, et fa por fins i tot a tu mateix. A l'assaig he robat un vers que vaig fer servir, un vers de Ferrater que diu que parla d'una altra cosa, però ho he fet servir per l'enveja, que diu que ve d'un instint de molt abans, senzill, com ho és la sang dels homes i les dones. Per tant, aquesta cosa com atàvica i fatalista és un sentiment que lliga molt bé amb l'enveja. I deia que funciona molt bé en societats que es conceben com un teatre, com un espectacle, perquè com més s'amaguen les passions, més difícil és conèixer-se a un mateix i els propis vicis. Per tant, és en societats tancades, de gent que s'amaga, de gent que es disfressa, de gent que calcula i diu una cosa i en pensa una altra, on l'enveja pot fer més estralls. I això és el que em va fer en aquest assaig dedicar una part de l'assaig a la dimensió pública de l'enveja i a relacionar-ho amb Catalunya. D'alguna manera, perquè veia clarament que l'enveja és un puntal al nostre país, com segurament a totes les societats, i també ho vaig fer en part per aquesta cita de Joan Ferrater, que havia d'encapçalar l'assaig, però al final també no, per tant he aprofitat aquestes dues cites que havien de ser, però al final no, que m'agrada molt, que diu: tota obra literària té un assumpte públic de realitat verificable com el té tota obra pictòrica. La resta és o bé autisme o bé pura pèrdua de temps. Per tant, aquesta frase de Ferrater tan bona de dir fem literatura per d'alguna manera lligar-nos en aquests assumptes públics em va fer dedicar una part d'aquest assaig a la idea de l'enveja a Catalunya. I per parlar de l'enveja a Catalunya em va anar molt, molt i molt bé un dels filòsofs més importants de Catalunya, que és Josep Pla,
fent les seves teories. I em va servir moltíssim aquesta cita de Pla que veiem ara projectada, que és l'inici, tot just, de la famosíssima entrevista de que Joaquín Soler Serrano fa a Pla en aquell programa A Fondo. Ho diu en castellà, però aquí ho he traduït, i realment Pla comença l'entrevista gairebé amb aquesta afirmació que diu: jo no he envejat mai res a ningú. I si vostè ara em regalés una fortuna, li tornaria, igual que si em regalés un Rolls Royce. Perquè jo, amb el cotxe, aniria directament cap a aquesta paret o contra un arbre. En fi, que em distrauria. Clar, aquesta definició és genial perquè planteja l'enveja simplement com una distracció, que és el que és. L'enveja d'alguna manera ens distreu i ens allunya del centre d'allò que volem ser. I estirant d'aquest fil, també crec que si envegem alguna cosa, d'alguna manera és perquè no sabem ben bé què volem. És a dir, posem aquest exemple de Pla. Pla volia escriure i sabia, i ho sabia molt bé, que volia escriure. Per tant, si li haguessin posat alguna cosa enmig d'ell i l'escriptura, i per això la metàfora del Rolls Royce, li hauria suposat una nosa, l'hauria distret i l'hauria molestat. Per tant, l'enveja d'alguna manera és evitar les distraccions. I l'enveja pública, i això és com l'últim estadi d'aquesta enveja pública, l'enveja pública també és un pecat, una passió, que el que fa és anivellar-ho tot, o sigui, rebaixar-ho tot cap avall. I això també ho va veure Pla molt bé en aquest fragment dels pagesos, que és un fragment que és molt explícit, que diu: en el nostre país, tota persona que fa alguna cosa, que va endavant, que es mou, que té una o altra il·lusió, és envejada, odiada, sotmesa a un procés clandestí o públic de tendència implacable, terrible. Això és un fet observable en tots els estaments, no pas solament en els pagesos. A tot arreu, l'acceptació d'un valor personal autèntic, d'una capacitat per l'acció, d'una vitalitat poderosa en un o altre aspecte, crea una aura d'admiració. Així és tot el contrari. Només la mediocritat és socialment plausible. Per tant, jo crec, en Pla, que una de les parts més fosques de l'enveja com a pecat públic és que funciona com un monstre anivellador. I això m'interessava explicar-ho perquè hi veig molt bé un reflex de la nostra societat, que és cada vegada es tendeix a premiar la mediocritat defensant el discurs de la igualtat. És a dir, que darrere aquesta exigència igualitarista, de pensar fluix, de no fer mal a ningú, hi ha el desig d'alguna manera de rebaixar, com diu Pla aquí, qualsevol persona que destaqui. Per tant, quan barregem aquesta enveja pública amb la igualtat, el que passa és això, que podem menystenir tot allò que vulguem amb l'excusa que sempre farà mal a algú. I en realitat el que no es vol és poder dir que una idea és millor que una altra o que un discurs és millor que un altre, etc etc etc. I hi ha, lligat amb això, una tendència que és que quan no es té prou força per defensar una convicció, és humà i és normal que miris que els altres no en tinguin tampoc cap. Llavors aquest és un mecanisme, aquesta enveja, d'alguna manera que funciona com a anivelladora, va així, que si tu d'alguna manera rebaixes, vols que tothom, com Malèfica, quan volia que el món sencer s'enfonsés, es rebaixi per no crear diferències o per no demostrar que hi ha una cosa superior i una cosa inferior. Per tant, jo crec que aquest és un impacte públic de l'enveja, i a l'assaig aprofitava per explicar les estratègies d'alguna manera de defugiment d'aquest monstre anivellador.
que és, d'alguna manera, en pla seria aplicat a marxar, a escriure aïllat en un mas durant molts anys, o en Rodoreda seria aïllar-se en una casa a Romanyà de la Selva i fer-se el boig en tots dos casos i voler participar tan poc com es pogués d'una vida col·lectiva. O voler-hi participar, que això passa tant en Pla com en Rodoreda, d'una manera molt particular i imposant ells les normes. Jo crec que hi ha una relació entre la reacció de... O sigui, d'aquesta cosa de no voler anivellar-se que té Rodoreda sempre, es veu molt bé en els atacs de fàstic que de vegades li agafen a les seves novel·les, quan, com per exemple el capítol final de Mirall Trencat, que està escrit pels ulls d'una rata, mostrant-nos d'alguna manera aquesta distància, aquest rebuig amb tot. Amb Rodoreda es veu molt clar la voluntat d'allunyar-se sempre de tot. Per tant, hem vist aquesta part privada de l'enveja, aquestes ramificacions particulars de l'enveja privada, la diferència entre l'enveja i la gelosia, aquests tres tipus d'enveja nihilista, el ressentiment, l'alegria pel mal aliè, i hem vist els efectes de l'enveja de portes en fora, de l'enveja en societat. I per acabar, diguéssim, per aplegar tot aquest discurs, i és una cosa que també plantejo al llibre, que és que com que considero que l'enveja és realment un pecat tan fosc, crec que al llibre i a la conferència també hi havia d'haver alguna manera de salvar-lo. I jo el que em penso és que la cura per l'enveja és, en primer lloc, posar distància. És a dir, aquesta distància que hem vist que ofegava en el cas de la família o dels pobles petits i asfixiants, crec que posar distància amb les coses és un antídot molt bo per prevenir l'enveja. Per què? I no és casualitat, perquè enveja, aquest invidere, vol dir mirar de massa a prop, a banda de mirar malament. Per tant, té aquests dos significats. Invidere és mirar malament, però també és mirar de massa a prop. Per tant, quan no posem prou distància amb allò que mirem, tenim més possibilitats de mirar-ho malament i, per tant, d'envejar-ho. I és precisament en els moments en què la distància entre la realitat i algú desapareix, o sigui, en aquests moments on hi ha molta proximitat, quan la mirada queda més desprotegida. Per tant, on s'ha de poder tenir estratègies més fiables per, d'alguna manera, evitar aquesta enveja i saber mirar-se al mirall, que és d'alguna manera el que ens diu Rodoreda en aquesta cita del pròleg de Mirall Trencat, que diu: hi ha miralls màgics, miralls diabòlics, miralls que deformen, hi ha mirallets per caçar aloses, hi ha el mirall de cada dia que ens fa estrangers a nosaltres mateixos. L'enveja, precisament, i aquí està molt ben explicat en Rodoreda, és rendir-se davant d'aquest mirall que ens fa estranys. Per això és una traïció cap a un mateix, perquè si et rendeixes cap a aquest mirall que et fa estrany, t'estàs traint a tu mateix, i projectada fins a l'infinit, no és res més que un suïcidi. Per tant, davant d'això, crec que està bé acabar amb un vers de Doden que diu: estima sense desitjar tot el que no ets. I aquest és un vers molt, molt bonic contra la impotència envejosa. I jo crec, i per acabar, que la millor manera d'estimar sense desitjar el que no ets és precisament admirar. És a dir, transformar l'enveja en admiració, crec que és la manera de salvar-nos d'aquest pecat tan fosc. I bé, fins aquí jo crec que hem fet un viatge a les profunditats de l'enveja. Espero que s'hagi entès tot i no sé si hi ha preguntes o comentaris. Sí, moltes gràcies, Marina Porres, per la
teva intervenció. Tenim el xat obert, esteu convidats a fer els comentaris, preguntes que cregueu oportuns, i mentre els animeu, crec que el xat està obert, oi? Perquè no veig que hi hagi de moment cap intervenció, suposo que les podeu fer. Mentre us aneu animant, una cosa que et volia comentar. Arran del que us ha anat dient d'un pecat privat, un pecat de portes endins, un pecat secret, un pecat que parla de l'autoenverinament de l'ànima, no? Ara citaves un vers on es parlava estima sense desitjar el que no ets, no? La idea de no desitjar. Esclar, estem fent aquí una inquisició sobre el que pensem, no? sobre el nostre interior, no? I pensava en el... Esclar, com que la idea del cicle és recuperar, o sigui, és veure si hi ha alguna cosa recuperable en el llenguatge religiós tradicional. En el llenguatge religiós tradicional, que ens parla dels pecats capitals, hi ha una pregària, que és el Confiteor, que és la pregària del penitent per excel·lència, no? Jo confesso a Déu nostre Senyor i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. És a dir, es peca de pensament, paraula, obra i omissió. Es peca de pensament. I, esclar, parlar de pecar de pensament i assenyalar el pecar de pensament és, d'alguna manera, entrar en el santuari de l'ànima, no? És a dir, en principi, en l'àgora pública se'n jutja pel que fem de portes en fora, no? Recordo que al voltant de l'octubre del 2017, recordo un ministre dient no fem res perquè no es peca de pensament, volia dir no es delinqueix de pensament, no? Però és clar, en el moment en què posem el focus sobre l'enveja, estem posant el focus sobre el món interior, no? I estem dient el món interior pot ser deleteri, pot ser negatiu, pot ser pecaminós, i tu reivindiques la idea de pecat, de dir, no, això és dolent, no ho salvo, no? Algun crític potser et podria dir, home, deixa'm estar al meu interior, no, respecta el meu interior, encara que a tu et sembli que és enverinat, no? I en la mesura en què tu estàs disposada a agafar el bisturí i analitzar l'interior, d'alguna manera estàs avalant el fet que sí que es peca de pensament, no? Bé, és que jo crec, clar, és molt, molt, molt interessant això, perquè en realitat és aquesta cosa de no hi ha cap signe que et delati quan algú és envejós. Per tant, realment, a l'enveja és el pecat més cerebral de tots. És a dir, que tot passa de portes endins. I per tant, aquesta... O sigui, no hi ha cap altra manera de jutjar-lo, crec, que no sigui aquesta. Jo crec que la idea és de prevenir d'alguna manera el pensament, o d'anticipar-te el pensament, o poder d'alguna manera modelar allò que et passa a dins, per aquest perill que té l'enveja de no acabar-se mai, és a dir, de no tenir fons. Per tant, és aquesta idea que sí que és molt intrusiu, el fet de dir que m'estic ficant dintre els meus propis pensaments per parar-ho, i al final potser quan la gent es para molt als pensaments ja no sap què pensa o què sent i què no sent, però sí que és veritat que com que l'enveja no té fons, sinó és una cosa que comença i pot, i només fa que baixar en picat, per dir-ho d'alguna manera. Tenim ja tres intervencions. Liberto Folk pregunta, enveja, pecat o malaltia? Clar, jo diria que pecat, però jo no sóc, sempre ho dic, vull dir que no sóc cap experta en el tema, i que m'he servit de la literatura, que és la meva font d'estudiar les coses per explicar-ho. Jo, el que sí que passa és que jo crec que és un pecat molt compulsiu. O sigui,
que la gent que... O sigui, no és una cosa que et pugui passar poc. Per tant, sí que hi ha com una tendència que sempre penso que és com si fos un trastorn obsessiu-compulsiu, en el sentit que els envejosos no és una cosa que se'n puguin deixar anar, és que tendeixen a ser-ho molt, sempre. Per tant, no sé si responc a aquesta pregunta, que no puc respondre, però en tot cas penso això. Gina diu, l'enveja és realment un pecat, i jo crec, al contrari que tu, que no és passiu. Les persones que pateixen enveja dels altres són les víctimes. I com bé has dit, la soledat és la seva defensa. El que enveja és sempre cruel. Sí, de fet és un pecat que és totalment... O sigui, que és molt cruel i molt implacable. Jo crec que on es veu millor és amb això que he explicat d'aquestes senyores del poble de Faulkner, per exemple, que clar, simplement perquè no suporten l'existència d'un altre, es dediquen a fer-li la vida impossible d'una manera molt cruel, i són molt cruels amb ella. Per tant, és aquesta idea de crueltat. Jo crec que sí, tens, o sigui, estic totalment d'acord amb tu, que és un pecat cruel per l'envejós i per l'envejat també, que com dius és víctima dels atacs dels altres. Elisa comenta... Diu, al llibre comentes que l'antídot contra l'enveja és saber què vols fer a la vida i no tenir mandra de fer-ho. Quina relació estableixes entre l'enveja i la mandra? Sí, és una pregunta interessant que no sí, em sembla que no ho he explicat, però que sí que acaben molt relacionades. És a dir, que l'impuls de l'enveja en realitat és un impuls que d'alguna manera està lligat a la mandra, perquè si tu no tens força de voluntat per fer allò que vols fer, tens més tendència a envejar els altres, però és que d'altra banda ets mandrós, segurament, perquè precisament per això no tens força per fer alguna cosa. Rosa Morató fa dues preguntes. D'una banda diu, o dos comentaris, però l'interior té un correlat exterior. L'enveja es pot veure en la mirada. I en segon lloc diu malaltia de l'ànima o de l'esperit? No m'atreveixo a fer una disquisició sobre la distinció entre ànima i esperit, però amb això de la mirada totalment, per això és tan interessant el joc aquest de reflexos que s'estableix amb les mirades dels envejosos, és a dir, que l'única manera... per això tota la primera disquisició, no, també el llibre sobre la mala mirada, l'única manera que tenim, a no ser que ho portis molt a l'extrem, de saber que algú és envejós, és aquesta cosa d'aquesta mirada fosca i retorçada. La Meritxell et diu, hola Marina, l'enveja pública ens enfonsarà com a país si no som capaços de defensar i recolzar el talent i les veus que sobresurten de la vulgaritat. Veig que hi havia un interrogant al final, per tant això era una pregunta i no un comentari. Bé, si és la meva opinió personal i deslligada de les tesis de l'enveja, no, jo crec que sí, o sigui, que aquesta tendència de nivellar, que en part és provocada per l'enveja, existeix i és bastant poderosa. A més, és una inèrcia que provoca com un forat negre, no? O sigui, que tothom es va resignant cada vegada més fàcil a coses més baixes i sí que crec que passa així. I que això és provocat per l'enveja, o sigui, que en el moment que comences a anivellar també no té fons, com l'enveja mateix. Per cert, nota de pàgina, fragmenta, seguint Joan Solà, posem els interrogants també inicials, i evitarien situacions com aquesta en què comencem a llegir una frase pensant que és afirmativa i acaba i resulta que és interrogativa. Pau Robert et diu, ara ja he mirat al final si hi ha un interrogant o no hi ha interrogant, diu, veuries alguna relació o pont entre la distància, l'admiració que proposes contra l'enveja i la virtut que proposa el cataclisme, que no és res més que la caritat, amor, de fet la més important de totes les virtuts, contra potser el més fosc de tots els pecats. Per tant, entenc que caritat contra... És a dir, si veuries alguna relació o pont entre la distància, l'admiració que proposes contra l'enveja i sí, la virtut
que proposa el catecisme, suposo que vol dir, que no és res més que la caritat, la més important de totes les virtuts. És a dir... Vale, com si la relació es pogués fer entre l'admiració com a virtut, bàsicament. És a dir, que tu, jo crec que sí. Si entenc la pregunta, tu l'antimodel a l'enveja que proposes és l'admiració. Sí. I segons Pau Robert, l'antimodel, segons el catecisme, seria la càritas, l'amor. Mm-hmm. I et pregunta per això, quin és l'antagonista, no? Sí, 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 no, però em sembla bastant ben trobada aquesta idea. Clar, vull dir que no sé com s'estructura exactament, però aquesta dicotomia entre, clar, entre pecat i virtut, i amb això també veig que es correspon perfectament. Vull dir que sí, sí. De fet, quedava molt... O sigui, el llibre, una de les coses que em preocupava és que, clar, quedava com molt esquemàtic allò, enveja i admiració com a contraris, i crec que és com una manera de salvar-ho, però no és cap tesi així com fixa i inamovible, per tant, és obert. Mm-hmm. Maria Lluïsa Climent et diu: l'enveja implica una inseguretat personal, en definitiva, neix d'una carència. Sí, jo això sí que ho he vist al llarg de molts, molts exemples que m'he anat trobant, que és aquesta idea de que l'enveja és la inseguretat, que d'alguna manera es barrejaria amb aquesta mandra, no? Aquest no saber què fer, no estar segur de tu mateix, et porta a voler coses que tenen els altres o a voler coses que són els altres. I, de fet, el mateix passa amb la gelosia, perquè aquest sentiment de gelosia, quan fèiem abans la distinció, la gelosia en realitat és una inseguretat gegant. Per tant, és tot una... Tot depèn d'això en el gelos, de que tu no estàs convençut que pots retenir alguna persona. Per tant, també és una cosa bastant retorçada, els gelos i com l'enveja. Però sí, sí, estic molt, molt d'acord amb això. Mm-hmm. Bé, el xat ens indica que no hi ha més. Sí, hi ha una... Rosa Marató torna a intervenir dient: gràcies, t'envejo, però ho convertiré en admiració. De manera que ens fem nostra aquesta constatació. T'agraïm enormement el que ens hagis il·luminat per parlar de l'enveja, que com ens ha passat una mica amb totes les sessions que hem tingut fins ara, no només hem parlat de l'enveja, sinó que hem parlat finalment de la condició humana, no? Mm-hmm. Perquè finalment els 7 assaigs, les 7 sessions d'aquest curs són un pretext. Hi ha una pregunta última que ens arriba ara, dues preguntes, de fet. D'una banda, la Gina pregunta: l'enveja és de color verd, com la del verí, el color de la portada del teu llibre? Sí, de fet, hi ha tot un debat que amb l'Ignasi ho havíem parlat, perquè tots els pecats tenen associats com un color, i en el cas de l'enveja és el verd, també, i no ho trobaré en el llibre, però hi surt, també ho diu Shakespeare a Otelo, que la qualifica l'enveja com el monstre dels ulls verds. Sí. Mm-hmm. Sí, sí, per tant, sí. I finalment, Liberto Folk ens diu que el teu relat ens porta com l'enveja és una porta a la ira. De fet, hem anat establint relacions, no? Mandra, ira, enveja... Supèrbia ha sortit com a contraris. Sí, sí, totalment. De fet, és el que dèiem abans amb l'enveja dels nens petits, que és com un impuls que encara no és enveja perquè no és prou retorçat ni prou sofisticat. És com una cosa molt, molt instintiva, que més aviat són rampells d'ira. Per tant, es toquen molt, però, com diu l'Ignasi, també amb la mandra, també amb la supèrbia, per tant, és... Clar, suposo que deu passar amb tots, no? Que es toquen molt entre ells. Sí, de fet, sí. Sí, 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 absolutament. De fet, cada... Ah. A través del fragment hem vist la totalitat, no? Que és una mica el que ens permet aquest tipus d'assaig, i, doncs, certament els diferents pecats es van retroalimentant.
No tenim més preguntes, tampoc cal que acabem en punt a les 8. No sé si vols puntualitzar algun aspecte. No, per part meva no. Si no hi ha més preguntes, jo crec que hem fet un repàs bastant general per tot, com que no volia fer una pallissa de conferència, he tret moltes coses, però sí que... m'he deixat una referència del principi que ja aprofito per explicar ara, que és aquesta idea de que a mi m'agrada molt d'aquests assaigs, que són les diferents aproximacions que hi ha amb el tema. I aquí jo no ho he explicat al principi, però aquesta idea de que jo no tenia... que jo no vaig estudiar religió catòlica fins tard, i que, per tant, la meva noció dels pecats era com una cosa, com un símbol, que ho explico a través de l'obra de Folch i Torres, dels pastorets, però com aquesta... m'ha interessat molt aquesta manera que tenen les obres populars de colar-se amb una idea tan terrible i tan sofisticada com són els pecats. M'ha passat amb això, m'ha passat amb els contes de fades, que m'ha agradat molt veure com en definitiva això que deia l'Ignasi, que parlem de la condició humana tota l'estona, encara que ho articulem a partir de fets concrets. I també és interessant, no?, veure com les diferents narratives, les dels contes de fades, però també les dels relats de les religions, no?, per les dels pastorets, com ens permeten pensar, no?, aquest pensar en imatges, aquesta... Oriol Ponsatí Morlà parlava l'altre dia de la logomítica de Duc, no?, la idea que no només pensem a través del logos, sinó també a través del mite, no? Tu articules la teva reflexió al voltant de la narrativa de Mercè Rodoreda, que també és una altra manera de pensar a través d'imatges, de pensar a través de la narració. Quan em vaig adreçar als 7 assagistes que heu participat en aquesta aventura, us deia que cadascú treballa amb les seves eines. El filòsof, doncs, potser tendeix més a l'abstracció, una crítica literària com tu, doncs, tendeix a pensar a través d'exemples concrets literaris, cadascú a través de les seves eines, no? I es tracta de amb diferents eines, doncs, construir aquest pensament plural i interdisciplinari. Tenim, doncs, hem fet, doncs, aquesta sessió avui sobre l'enveja i no hem acabat, sinó que encara ens queden un parell de sessions, si no m'erro. Tenim una cita el proper dilluns amb Adrià Pujol Cruells, que ens parlarà de la gola, i finalment el dia 30 Jordi Graupera ens parlarà de la supèrbia. Els esperem, doncs, aquests 2 dies. Gràcies.